mujer que con el viento va, mujer de agua, mujer de tierra o de fuego que más da, mujeres y mujeres, mujer que canta su verdad, mujer que no calla, mujer que no tiene miedo a cuestionar, cueste lo que le cueste. Pues jo soc Maria Castells i la relació que tinc amb Nadia més de 27 anys per a començar a muntar el CRIS que actualment existeix, acompanyat d'unes altres companyeres, no mai soles, acompanyat, i amb l'ajuda de la Caixa d'Ahorros i amb l'ajuda de l'Ajuntament, i vam anar a la conselleria des del logo per a que ens poguera fer una subvenció, però fins a arribar ahir es va luchar molt i van tindre molt d'apoyo de l'Ajuntament i de l'assistenta social d'Imallín i de Sari Revert i de Mila, però no me'n recordo el nom, sé que son pare tenia una tintoreria i eren voluntaris, Jaume, Santiago. Vam tindre en aquella època una situació molt desfavorable per als malalts mentals, que afortunadament avui s'encontrem en unes situacions magnífiques a comparació en aquella data. En aquell moment sí, érem quasi tot dones. Per dir, no sé si n'hi havia 2 homes, però eren les mares perquè, clar, en aquell moment els homes anaven a treballar fora a casa i les mares s'encarregaven dels abuelos, els malalts, els xiquets, la casa i tot el que es presentara. I damunt tenies que tindre molt de temple perquè no n'hi havia la resolució que n'hi ha ara en les persones, en els tècnics que tenim en el CRIS, que són d'una ajuda magnífica per als malalts mentals. No hi havia una atenció per a ells. No hi havia aquesta atenció, no sabíem on recurrir, no ens escoltava ningú, vam fer senda a l'assistenta social a Imallín i a Maria Àngels Mora, en fi, vam fer una senda gran, però no és res per al resultat que hem tingut. Sí que afecta perquè t'arribes a encontrar-te en una situació que tu no la domines perquè tu no eres metge, tu no entens de malalties mentals i tens una persona a la que t'estimes molt, siga home, siga fill o siga un familiar, t'estimes molt i no saps contratar-lo i entonces t'afecta. Tens que tindre una personalitat molt accentuada, tens que tenir una força d'espírit molt àmplia per a que aquesta malaltia no rebote a l'altra família, al restant de la família, al companyer, als altres fills, i sí que definitivament, si no tens una força de voluntat molt gran, sí que t'afecta. Acaba afectant-te a tu el teu dia a dia. Acaba afectant-te i a l'entorn. Desestructura una família. Si no n'hi ha uns pilars forts i una persona que porta la batuta, que en general, fins ara, han sigut les dones. Afortunadament, ara no. Ara va repartint-se un poc més. Ara s'ha repartit i estic molt satisfeta del desenvolupament que ha tingut les persones que s'han integrat, els homes que s'han integrat, molt vàlid i molt responsables. No ha existit la igualtat de gènere, ha existit sempre la igualtat, sempre han estat igual, els xics com les xiques. Si parles d'usuaris, han hagut sempre més usuaris, més xics que xiques, però últimament estic veient que està igualant-se. Va igualant-se la cosa, no? Sí que és de veres que en uns inicis, no? En uns inicis n'hi havia més xics que xiques, però no. Conforme ha anat passant del temps, les xiques s'han incorporat més. Per supost que sí, que és molt interessant, perquè hi ha que donar-li visibilitat. Tenim molta visibilitat les dones, però hi ha que donar la visibilitat com a mare, com a cuidadora, com a ara, des de la meva època, com a cuidadora de majors, de xiquets, de malalts, de treballar, els que treballen en el camp, i les dones han treballat tota la vida en el camp
i mai s'ha reconegut. Sempre han sigut els homes els agricultors. Entonces, em pareix molt bé que reconega les dones, les pescadores, no vull que me s'oblide ninguna, perquè n'hi ha una quantitat de dones molt treballadores i en molt esforç i estan en l'olvido. O han estat molt de temps en l'olvido. Pues el que més m'agradaria és la normalització de l'enfermetat mental. A les mares, dir-los que, als mares i als pares, perquè això és cosa de dos, a les mares i als pares dir-los que l'enfermetat mental és una enfermetat com una altra, un poquetet més delicat, perquè a voltes les brotes fan que s'alteri un poquet la persona, però que una persona que té una altra enfermetat té altres condicionaments i m'agradaria que es normalitzara, que es dignificara les persones, que pogueren haver cases, pisos tutelats, cases per a la independització, perquè n'hi ha moltíssima xica i xic que poden viure perfectament a soles i fer una vida perfectament a soles, sempre recolzat en l'ajuda de la família i des de luego del CRIS i del centre de dia. Això és imprescindible. Però en aquesta ajuda avui poden viure, i el somni seria tindre una residència, perquè els pares anem fent-se majors i els fills que queden, jo el meu fill no queda desgraciadament, però els que queden es té que luchar per els que queden. I els que queden es fan majors també i sí que tenen família, però els germans tenen també fills i tenen els seus problemes. I entonces la dignificació de la persona és tindre un puesto on estar dignament quan uno es fa major, quan uno és jove i des de luego quan uno es fa major. Entonces ens fan falta residències en la comunitat valenciana dignes per a aquestes malalties i cases tutelars per viure els que poden viure sols. Moltes gràcies, però jo crec que és una labor de la societat luchar per tot i cada un dels individus que estan desfavorits. I afortunadament els nostres ja no estan desfavorits, ja tenen un reconeixement com a lo que són, com a persones normals. Mujer que con su identidad no se preocupa en encajar aunque le duela, tampoco somos